sóc la Núria i avui deixeu-me ser només una veu. Vull ser la veu dels alumnes de formació professional bàsica d'electricitat i electrònica de l'Institut Comte de Rius de Tarragona. I per què vull ser la veu? Perquè la formació professional bàsica no es coneix massa. Justament perquè són alumnes que no diuen que no han funcionat el sistema. L'ESO no ha funcionat amb ells. Deixeu-me dir que realment no ha funcionat o no ha trobat un encaix. Què fem des de la formació professional bàsica? Som un equip molt petit, només som 4 professors i fem un encaix perfecte de gairebé 24 hores al dia perquè això funcioni. Jo us vinc a explicar una cosa una mica diferent. Mireu, això d'aquí és un plano amb dues dimensions, el que coneixem tots purament dit com un paper. Està bé. Jo la primera vegada que el vaig veure, vaig fer així, em vaig posar les mans al cap i vaig pensar, Núria, tu ets química. A mi, una H és un hidrogen i una S és un sofre. Què m'esteu explicant? Com puc fer jo un encaix d'això? Estoicament, doncs bé, ens passa el primer any. I el segon, al mes de juny, els hi vaig dir als companys de la bàsica, xics, això no pot ser. Vull dir, jo he fet el que he pogut a ciència aplicada i jo poso sobre la taula 20 hores de la meva assignatura de 180, que són moltes, i m'agradaria que els alumnes treballessin amb mòbils, amb tauletes i amb ordinadors. I, evidentment, la cara dels meus companys va ser tu estàs convençuda d'això. I vaig dir, sí, perquè els nostres alumnes, no sé si els vostres, però els meus es passen el dia així, amb un mòbil. I no només amb un mòbil, sinó que normalment aquest mòbil estan jugant al League of Legends o amb algun altre joc de realitat virtual. Ara últimament juguen al Parxís, no ho he entès mai això, però bueno, ara juguen al Parxís. Llavors, una mica la idea era acabar convertint això d'aquí, és a dir, aquests plànols, que sí, que si ets un electrònic, fas electricitat, tot això ho entens molt bé, però la de ciència aplicada, de formació química, no ho entén. La de comunicació i d'anglès, menys encara. Llavors, què vam fer? Doncs vam fer una cosa tan senzilla com aquesta. Vam dir, doncs ara entrarem a la realitat virtual. I què farem? Mireu, convertirem aquest plànol d'aquí en Cospaces. Ara, si es posen en marxa els vídeos, ho podeu veure. En Cospaces el que farem és farem una foto amb 180 graus i introduirem en la realitat virtual aquest plànol que segueix sent igual de pla en dues dimensions i d'intel·ligible. Però si s'hi fixeu, si veieu per allà al costat, tot això va apareixent. És a dir, qualsevol que no en tingui ni idea, com ara jo, que no passa res per no saber de tot, és capaç de saber-ho. És a dir, convertim aquests plànols 2D en una cosa innovadora, diferent. I sempre passa. Jo avui us volia portar ulleres de realitat virtual per tots, però no parlem de que no tenim pressupost al departament, que ja ho sabem això, sinó que ha nevat. És a dir, no us he pogut portar ulleres de realitat virtual per tots i llavors el que sí que he fet és us he convidat a entrar. Imagineu-vos ara que em poso les ulleres i entro a dins de la sala i camino amb les ulleres i sóc capaç de rebre totes les instruccions com a instal·lador de què he de fer. Aquí he de posar un endoll, aquí he de posar una llum. Aquesta és la biblioteca del nostre centre, la podeu veure aquí als laterals. Podem parlar també, tot això podem agafar i podem posar desplegables. Penseu, del plan en 2D, perquè partim del paper de tota la vida, que evidentment han de saber fer. I llavors és quan arribem a les competències. Les competències pròpies del cicle de l'ESO, perquè ells al final obtindran una ESO, però que acaba fent un encaix perfecte amb les competències també del cicle d'electricitat i electrònica. Recordeu, nosaltres som una formació professional. Han funcionat sols, 20 hores sols. 20 hores amb mòbils i amb tauletes sols. Això, la formació professional bàsica, és un somni. No sé si m'explico. I aquests són ells, no són tots, perquè n'hi ha dos que els fa molta vergonya sortir, i no han volgut, però aquests són els alumnes de formació professional bàsica. Avui jo he sigut la seva veu, però el que sí que m'agradaria deixar-vos molt clar és que n'entren 15 al projecte, en surten 10 i aquests 10 segueixen estudiant. No sé vosaltres, però jo, quan un alumne se'm queda mirant i em diu «Hola, profe, ¿tú has visto lo que he hecho?» o un altre et diu «¿Que esto lo he hecho yo?», a mi se m'encén una llum verda. Una llum verda que diu clarament
Si emociona, ho recordes. I si recordes, algun dia ho aplicaràs. De fet, en 2 mesos ens hauran de presentar el seu projecte de final de cicle en realitat virtual. Moltes gràcies. Salut.